Molt més prop a la nostra comunitat, Ontinyent posa punt final a les festes de moros i cristians. La ciutat estava en mans de les tropes mores i el bàndol cristià busca la revenja. L'ensordidor soroll de les trabucades ha sigut el protagonista d'esta festa. L'olor de pólvora i l'ensordidor tro de les trabucades anuncien l'inici d'esta revenja. La ciutat està ara en mans de les tropes mores i els cristians busquen la reconquesta. Una festa que forma part de la nostra història, que se sent però que també es viu. Té molta pena, perquè acabem tots explorant. Tenim que estar fent molta força i lluitant a veure si guanyem els moros. A la cita no falta cap veí i els més menuts es volen perdre el fil d'esta història. Primer els moros i després els cristians. Els dos bàndols arriben a les portes del castell i demostren la seva força amb esta batalla de soroll. Ara toca dialogar. El bàndol cristià repta el moro amb unes dures paraules. Hola, mozo barbudo, centinela! Moros i cristians es desafien en una batalla que acaba en la rendició dels moriscos. Ontinyent torna a ser cristiana. Reconquistada la vila d'Ontinyent i derrotat l'exèrcit moro, esta desfilada posa punt i final a les festes que se celebren des de fa més de 140 anys. També moros i cristians a Xixona, on han celebrat un dels actes més populars de les festes.